dia. Hola, bon dia. Pot votar? Gràcies. Acabi de passar un bon dia. Adéu. Hola, bon dia. Hola, bon dia. No, que vostè no pot votar. Jo? Per què no puc votar? Perquè vostè és una dona. Això no és just? Sí que és just. Les dones no poden votar. Tots tenim els mateixos drets a decidir pel nostre país. Següent. Bueno, ja ho veurem si podrem votar o no. Passa'm el diari! Aquí el tens. Tu trobes que aquestes són formes de passar-me el diari? Que tu no tens cames? Ja que ve això ara. Els homes també podríeu ajudar a fer les feines de casa. Injustícia! Manifestació! Injustícia! Manifestació! Injustícia! Manifestació! Injustícia! Manifestació! Injustícia! Manifestació! Injustícia! Manifestació!